La situació en aquests moments no és la que era fa 6 anys. Hem perdut molt de drets educatius i sobretot hem perdut capacitat econòmica per poder accedir a l'educació i també hem perdut valors, el valor de la importància de l'educació. Moltes vegades la prioritat i la precarietat han estat el primer, el principal, i les famílies no han pogut invertir en educació. Invertir vull dir en el sentit de que potser han tingut més interès perquè el seu fill trobés una feina, malgrat fos precària, perquè no podien sobreviure. I això és el que hem de recuperar, que les famílies puguin sobreviure amb empleos que siguin realment dignes i que els joves puguin tenir accés a l'educació en igualtat de condicions. Soc la Carme Norte, soc catedràtica d'universitat, fa 20 anys que faig feina dins la Universitat de les Illes Balears. Me present com a número 4 al Congrés dels Diputats pel Partit Socialista Obrer Espanyol.